Aquest projecte va sorgir per una iniciativa de l'àrea de turisme de l'Ajuntament d'Ortosa. Es van posar en contacte i em van proposar si volia fer un seguit de figures de ferro que representessin personatges històrics de la ciutat per tal de renovar un espai emblemàtic de la ciutat d'Ortosa i que fos també didàctic, formatiu, tant per al turisme com per als xiquets i xiquetes de les escoles. No? El procés creatiu ha estat llarg, sobretot perquè primer cal pensar com dibuixaràs aquests personatges. Llavors hi ha un període de documentació, de proves de dibuix, molts d'esbossos, fins que finalment, quan decideixes que aquesta serà la figura, s'escaneja, amb AutoCAD es presenta al ferrer i allà amb la màquina de retall del ferro doncs, fa aquest suport, aquest contornejat, i amb el suport soldats, de manera que sigui una figura que ha de durar molt de temps. No? Un cop soldat i acabat, jo pinto directament intentant mantenir el traç fresc i solt que els dibuixos petits. Vaig partir d'aquest concepte. Estic fent un treball per a una zona, per a una gent, per un lloc on hi he crescut i he viscut, ho he de fer amb total estima i total respecte. I sobretot amb molta il·lusió, ho he fet amb molta il·lusió. A mi m'agrada pensar que la història és eterna, és llarga, és molt àmplia. Jo crec que d'alguna manera tots els ciutadans i el turisme i les noves generacions estaran més al corrent de d'on ve aquesta ciutat tan bonica i la part antiga, el castell, l'evolució, la relació amb el riu, a partir de la coneixença d'aquests personatges i d'aquest passeig.